Jo reconec que a mi em van ensenyar en aquella època a estudiar, però l'avi era pagès i necessitaven els diners també. I la meva mare treballava a la Tolrà, em va anar a demanar la feina i vaig treballar, em sembla, 14 anys. Em sembla que era l'edat. Acabat els estudis, bueno, això d'estudis, la meva tieta, la meva mare, clar, jo estava bé, però clar, ens hi posàvem a les 5 del matí, Fèiem torns. La meva tieta sempre deia que no era el meu, però què vols que t'hi digui, si m'hi van portar. I després el meu pare va marxar. I després va fer una nau, que era dels Sants. Després ell, que sí, la meva mare treballava a la Tolrà i anava passant els comptes. Jo anava treballant a la Tolrà. Fins que la nau es va cremar. Després jo vaig dir, bueno, després hi anava només a les tardes a treballar, perquè se'l cuidava. Fins que es va morir el meu marit i després hi vaig anar sempre. Després el meu pare es va cuidar de l'empresa i jo vaig anar continuant esperant que el meu fill se'n pogués cuidar. Si cuides de l'altra gent i treballes, sempre no te'n recordes dels teus problemes. És un consell que dono. Has de treballar. Treballar que sigui com sigui. Vull dir, uns els agradarà pintar, als altres els agradarà, no sé, brodar, als altres li agradarà, no sé, moltes coses. Però si un treballa, sempre te'n marxes dels teus pensaments.